La Fundació Joan Marc ha decidit mostrar al públic l'etapa creativa més desconeguda del pintor Pablo Palazuelo. L'artista va viure a París durant 20 anys i d'aquí en va sorgir un estil que el faria mundialment famós. Un artista en procés. Així se'ns presenta el pintor Pablo Palazuelo a l'exposició París 13 Rue Saint-Jacques, que s'inaugura avui vespre al Museu Marc de Palma. No es tracta d'una retrospectiva de l'artista abstracte, sinó d'una mostra de la feina que va desenvolupar durant la seva estada a la capital francesa entre el 1948 i el 1968. Durant 20 anys va definir un estil que el convertiria en un artista internacional. El públic descobrirà, per tant, una vessant inèdita del pintor. Al Palazuelo, por tanto, que en solitario, en un pequeño apartamento del número 13 de la Rue Saint-Jacques, junto a la iglesia de Saint-Séverin y en un entorno rodeado de librerías especializadas en libros de esoterismo y de alquimia y de ciencias ocultas, pues se sometió a una lucha hercúlea con sus referentes y consiguió construir lo que se puede denominar, creo yo, la gramática de toda su creación posterior. Al Museu Marc s'hi mostren obres que fa 50 anys que no s'exposen, a més d'esborranys de totes les mides i colors que ja adverteixen els trets bàsics del Pablo Palazuelo més conegut. Acabam, podeu mantenir-vos puntualment informats al nostre web rtvmallorca.cat, també a Mallorca, la ràdio 98.0 de la FM.